Oh, que cansada estic de la meva bugada, tan molla i premuda sempre. I com m'agradaria allunyar-me en selva enllà, on diuen que la gent no renta, i viu incontaminada i lliure, sense sabor, feliç. Llavors, a l'estenedor, les veïnes dirien desaprovant: com torrepipes indolent, així la dona que no té les mans enrojolades. Però jo ja, ben lluny, me'n riuria del lleixiu i de les llànties amorfes d'aquest veïnat tan àrid. Més no he de seguir mai el meu somni, ens quedaré estenent fins a la mort, perquè jo també sóc molt neta i curosa, i estimo, a més, amb un amor reparador, aquesta meva i nostra enlleixiuada i blanca bugada.